Tot. Per l'escudella de Nadal hi ha d'haver-hi una certa solemnitat. Correcte. El problema és, hi ha molta gent que ho fa el dia abans. Per exemple, Jo em llevo d'hora. Ja com estic acostumat a llevar-me d'hora, són els que em llevo d'hora. El que passa és que hi ha gent que diu que si es reposa el dia abans surt potser millor. Bueno, jo saps què passa? Que em faig cada dia. Ja ho sé. Però no passa res, que a més un caldo, l'escudella, avui dia, tu la pots fer 3 setmanes abans. Si vols, tu hi congela-la. L'escudella. El que passa és que, clar, tota la carn d'olla que pots fer servir, home, com molt la vigília. I si és la vigília, bé, per tant, això no és la pilota a l'olla, perquè no, això no és la pilota a l'olla. Necessites més carinyo, aquí. Sí, exacte. Sí que, de totes maneres, té un puntet, no només per la pilota que es fa servir, amb el joc de paraules, sinó perquè el risc de desastre és força limitat, perquè no deixa de ser un caldo. Escolta, abans, en el seu moment, es havia dit que en algunes zones era el caldo que es feia amb els 4 apòstols, perquè eren les 4 carns. Jo ho faig amb els 3 apòstols. Les 4 carns eren la vedella, l'aviram, el porc i el xai. Jo trec un apòstol, el que tu vulguis, perquè a mi el xai no m'agrada, de cap de les maneres. Està completament proscrit. Per tant, jo ho faig a base d'aviram, molt especialment gallina, alguns colls i alguns punys de pollastre, també. Vedella, la part de vedella que a mi m'agrada per això, que és aprofitable per lo que és després la carn d'olla pròpiament dita, és jarret, i si dins d'aquest jarret compreu jarret de vedella de llet, encara millor, encara m'agrada més, amb os, que això us hi deixarà el gust. I després de porc, home, que hi hagi morro i orella, que hi hagi una mica de cua, si vols tu que hi hagi una mica de peu, que hi hagi os d'espinada, amb això, per fer el caldo ja aneu més que farcits. A partir d'aquí, cadascú fa caldo amb la proporció que ho ha de fer. Si pensem perquè ens quedi escudella fet i fotut per 8-10 persones, doncs pensa primer un bon jarret, perquè després moltes vegades l'escudella es menja més amb la vista, Ojo, t'explico per què. Jo he canviat el sistema de menjar-me-la. I jo menjo primer la carn d'olla i després l'escudella amb galets, perquè si no l'escudella et fa com una espècie de tap que ja sembla que estiguis tip. I en realitat després la carn d'olla hi ha vegades que fas una mica de figa abans d'acabar, Ja. Però això ja tu ets partidari primer de menjar la carn d'olla i després el caldo. Sí, jo he alterat l'ordre dels factors en aquest sentit. Però hi ha 2 coses. Anem per fer el caldo. Primer de tot, totes aquestes carns, ara imaginem, per 8-10 persones, imagina't, un jarret. Imagina't, posa una gallina, tallada a quartos, Ostres, una gallina, sí, una gallina sencera. Agafa, jo què sé, 1 quilo o 2 quilos entre colls i punys de pollastre, vale? Agafa ben bé un parell de quilos de carn de porc entre os d'espinada, 2 quilos i mig, os d'espinada, morro, orella, cua, vale? Peu, 2 quilos i mig de porc d'aquesta mena. I ja t'he dit el jarret, Per tant, amb això fem el caldo. Què hem de fer amb totes aquestes carns, el primer de tot? El primer de tot, posar-les amb aigua freda, només que les cobreixi, que arrenquin el bull molt ràpid, trauran la seva bromera, els posem en un escorredor ràpidament i els ruixem amb aigua freda per treure totes les impureses. D'aquesta manera, a vosaltres us caldrà un caldo més net i polit. Haurà tret tot l'os que té tot això, haurà tret tota la bromera. Entesos? Queda clar o no queda clar? A partir d'aquí, amb aigua freda, tu poses l'olla i calcules més o menys la quantitat. Quina és la quantitat? Ja comencem. Ostres, per 8 o 10 persones. Tu has de quedar que la resultante, per dir-ho manera, et quedi 3/4 de litre per persona, et serveix per repetir de sobres d'escudella. De fet, una bona tassa d'escudella són 4-5 decilitros, mig litre, una bona tassa. Doncs tu compta més, perquè si has de fer servir per bullir els galets, per l'olla. Queda clar. Per tant, tu mulla tot això, mulla-ho amb 10, 12 litros, 14 litros d'aigua, més o menys, si fa no fa, tota aquesta quantitat que t'he dit. I això ho poses al foc. Aquesta escudella ha de bullir amb alegria, no ho fotem, perquè si tu haguessis de fer un consomer ho faries a foc molt baix, perquè no voldries que hi haguessin impureses, voldries allò que et quedés una cosa molt transparent, ha de bullir. L'escudella no, l'escudella vol brillo, i brio, alegria. Què poses tu al principi de les verdures amb el d'això? Quines verdures posarem? 2 carxofes pelades gruixudes, un parell de xirivies grosses. La xirivia, si teníeu xirivia, millor que no pas el nap. Xirivia és una forma de nap. La xirivia l'heu de pelar sempre per principi, perquè si no us ennegreix el caldo. Estem entesos? Entesos. Vinga, cap a dins. Un parell de cebes grosses, pelades i tallades per la meitat. Un parell de blancs de porro i una branqueta d'àpid. Això és tota la verdura que necessites, a part de la patata que tu faràs. Però aquesta verdura que t'he dit ara, tu ja la poses a dins. T'agrada la col? T'agrada la col? Molt bé. Doncs tira-n'hi poca
i quasi al final, lo just perquè pugui coure, perquè si no et marca molt el gust de l'escudella. Ha quedat clar tot això de moment? Molt clar, molt clar. Molt bé. Va Molt tirar. clar, diu que vagis més a poc l'amic Juanma Castaño de la Copa, que està sentint la... Ah, sí? Sí, Bueno. està sentint la recepta i que ho has de fer Però més a no poc a torno a poc. començar, No, Juanma, tornis a ja ha començar, quedat no tornis a clar. començar. Jo crec que ell entén el català, ja. D'aquesta manera, eh? Endavant. Molt bé, a partir d'aquí, tu tens l'escudella que va bullint i que vagi fent. Quanta estona? Noi, això durarà 2 o 3 hores tranquil·lament. És que va tot taco. Doncs, bueno, baixa-lo una miqueta, que m'entens? I tu ja ho aniràs veient. Això és una cosa que al cop d'ull ja ho veu. Quan tu vegis que li poden faltar 20 minutets o alguna cosa així, tu t'agafes una patata grossa per persona, la talles així a lo llarg per la meitat i les tires a dins del caldo. D'acord. Vale? I tu ja tindràs les patates cuites. No hi tiris els cigrons, perquè ja no hi ha ningú que cogui cigrons a casa seva. Tu compraràs els cigrons cuits. No ens enganyem, eh? No fotrem un cistellet allà dins perquè coguin els cigrons. Això ja no ho fa ningú, no passa. Per tant, compra cigrons. Queda clar o no queda clar? Claríssim. Molt bé, tu ara ja tens el brou fet, treus amb cuidado quines verdures, la pastanaga que te la menjaràs, les patates que te les menjaràs, aquesta miqueta de col que has posat al final que te la menjaràs, i tot l'altre ho desprecies, en el sentit de que coles tot el caldo, i de les carns recuperes el que menjaràs. Què vol dir? El jarret de vedella, que tot seguit, quan s'ha refredat, separes la carn de l'os i desprecies l'os. D'acord. Estem o no? D'acord. El morro i l'orella, que tallaràs amb uns talls i guardaràs també part per posar dins de la carn d'olla. Estem d'acord o no? Totalment. I la part de gallina que tu decideixis menjar-te perquè haurà quedat molt cuita i ja haurà sigut molt bona. Per tant, en aquests moments d'aquest procés, nosaltres tenim ja l'escudella feta, que de moment encara no té sal, però ja tenim tota l'escudella. Tenim per un cantó bona part de la carn d'olla. Estem d'acord o no estem d'acord? Totalment d'acord. I bona part de les verdures a falta dels cigronets que els hi afegirem al final. Molt bo. Entesos? Tenim tota aquesta estesa. Ok. Què ens falten aquí de carn? Home, ens falten 3 coses molt importants. Una, agafa't una mica de carn, una mica de caldo de l'escudella, si vols allargar-lo amb una miqueta d'aigua, i posa-t'hi una bona botifarra dins, o 2 botifarres a coure, una botifarra negra a coure, i t'agafes i fas les pilotes. Com fas les pilotes d'escudella? L'ortodòxia et diria que hauria d'haver-hi la meitat de vedella i la meitat De porc. de porc. Jo m'he aficionat molt a fer-les totalment de porc, però feu-les com us agradi més a vosaltres. Lo important és que per mi siguin flonges. Com les fas? Tu tens tota la teva carn picada i tires sal i una mica de pebre. Al damunt de la sal i el pebre, molla de pa. I al damunt de la molla de pa, llet. I al damunt del llet, uns ous. I deixes que el pa remulli. A partir d'aquí et poses un guà i vas aixafant, fent una massa. Queda clar o no queda clar? Sí. Quan aquesta massa la tinguis feta, fas les pilotes individuals millor de la mida que tu vulguis. Per tant, què fas? T'agafes una cullerada, més o menys d'una mida, la mida, insisteixo, que tu vulguis, amb farina la fas rodona, com si anessis a fer una mandonguilla grossa, i després amb les mans li vas donant la forma així ovalada característica. Sí Juanma, o no? mandonguilla és el bòndiga. Albòndiga, sí senyor. Exacte. I aleshores fas la pilota d'aquesta manera, la fas ovalada. Com la cous? Insisteixo en el mateix, perquè si no tota l'escudella et desapareixerà. Mitat escudella, mitat aigua, i que vagi coent lentament, que vagi fent. Vale? Sí. Per tant, tu has acabat de coure totes les carns. La botifarra, que ja haurà cuit, la botifarra negra i les pilotes. Ja tens la carn que has cuit en allà, de la gallina i de la carn de porc. Ja tens, per un altre cantó, el jarret de vedella. I ja tens totes les verdures. Què et falta de l'escudella per acabar de fer? Galets. Ara t'escolta el tiet. Molt bé. Doncs amb els galets, la mateixa pregunta sempre és la mateixa. Com ho haig de fer-ho perquè tot aquest caldo d'escudella que es talla, que és tan bo, que no sé què, no sé quantos... Hosti, em quedin no res perquè la pasta dels galets se m'ho ha begut. Bé, és molt senzill. Tu poses una mica de caldo i el rest tu poses d'aigua. Vale? Perquè el galet ja t'agafa el gust. Sí. Estem clar o no? Estem clar. Molt bé, Claríssim. doncs agafa el galet que tu vulguis i ja ho tens. Ara que ho tenim tot això, ja ho hem d'ajuntar-ho. Per tant, tu, en un cantó, agafes una olla i agafes la quantitat d'escudella que tu vulguis, la poses a punt de sal i tires els galets a dins. Pam! Ja tens una part feta. L'escudella amb els galets.
Molt bé. I ara, tu t'agafes una altra cassola i escalfes senzillament tot l'altre. Forn ho posa al forn i escalfa. Bueno, jo ho escalfo amb una olla o un parell d'olles amples, o, si vols tu, un parell de safates d'aquestes grosses que poden anar al forn, sobretot al forn molt heavy, i aleshores vas separant la verdura amb la carn. Una mica d'oli d'oliva i una mica de sal. Sobretot, no em demanis que repeteixi. No, la gent que vulgui que vagi a recu.cat i allà ho trobarà. He mirat d'explicar-ho el millor possible. Com tinc el teu llibre aquí, de la pilota... Deu ser l'únic que té el llibre. No, jo tinc... El pilota... No, home, hi ha molta gent que el té. Sí, ja ho sé, però s'ha de trobar. S'ha de trobar.